Hola, em dic Vinyet, soc joguinòloga de la botiga de Bacus Vilanova i avui jugarem a Bikini Dough. Recomano Bikini Dough primer perquè és un joc que està en català, que es diu Bikini Dough. És un joc portàtil, aleshores te'l pots emportar on tu vulguis. És un joc molt ràpid d'explicar i molt ràpid de jugar. Per tant, crec que és una molt bona opció per fer sobre taula. Bikini Dough és un joc de 2 a 6 jugadors, en el que dins trobem el manual d'instruccions i 46 cartes, en el que trobem pa, formatge, pernil i ous. Per picar, per guanyar, has d'aconseguir aquestes combinacions. En el moment que surt entrepà de formatge, entrepà de pernil, bikini o bikini dough. Per guanyar la partida t'has de quedar amb totes les cartes. Com es juga? En el meu torn, jo faig col·loco un altre. Ep! Tenim entrepà de pernil. Per tant, el primer que posi la mà s'emporta l'entrepà. Seguim. Ara mateix no surten combinacions, quan es repeteix. Ai, molt bé! Has de dir entrepà de pernil, vale? Aleshores te les emportes. Agafes les cartes i les poses a sota de la teva pila. I seguim. Si t'equivoques, es reparteixen les cartes equitativament amb la resta de jugadors. Com juguem només 2 persones, me les quedo jo.